Bueno, un any més ens trobem presentant el que serà el calendari natural 2015. L'objectiu és posar en valor els valors ambientals que té la ciutat de Castelló, el terme municipal de Castelló. I en aquest sentit, pues, han dotat a aquest calendari pues, d'un pressupost interessant, en premis, de 1.600 euros, en el qual se premiaran per 100 euros per cada mes premiat, cada fotografia premiada, i 200 euros adicionals al millor fotògraf i al millor fotògraf jove. En aquest sentit, pensem que aquest calendari pues, volem que estigui a moltes cases de, de Castelló. Sabeu que després, en un temps, pues, farem el calendari i l'any que ve ens agradaria que les cases de Castelló estigueres en el, el centre, en el seu llarg, pues, tinguin aquest calendari en el qual se pogueren il·lustrar les millors imatges ambientals de la ciutat de Castelló.